tots, continuem en la formulació inorgànica, les normes que marca la IUPAC, la Unió Internacional de Química Pura i Aplicada a partir de 2005, i anem amb els compostos formats per un metall i un no metall. Us he posat ahir els metalls i els no metalls. Realment els no metalls van actuar el grup format per el fluor, clor, brom, iode amb nombre d'oxidació -1, ho he redondellat en roig, el sofre seleni-tel·luri amb nombre d'oxidació -2, encara que posa 2, nitrogen, fòsfor, arsènic, antimoni, bismut en -3, el carboni i silici en -4 actuarà. Tot això és aplicat a tercer d'ESO, realment és un poc més complicat, però l'adequarem a nivell de tercer d'ESO. Anem primerament a la nomenclatura sistemàtica, que és la que es basa en els prefixos multiplicadors. Si veiem, per exemple, FeCl3, serà tri. Veiem el 3, tri, clorur de ferro. Seran els compostos formats per un metall i un no metall que acabaran en un, tots. És a dir, si veiem CaI2 serà diodur, 2-di-iodur de calci. PbSe serà selenur, calenur de plom. I si veiem I4S serà sulfur de tetra, recordeu, 4 era tetra, liti. Ara ens donen el nom en la nomenclatura sistemàtica i hem de treure la fórmula. Vegem difluorur de radi. L'últim element que vegem és el radi, ho posem, direm de dreta a esquerra, radi, RA. Després vegem fluorur, fluor, una F, després vegem un di, que és un 2, RA, F2, difluorur de radi. Vegem tribromur de dicobalt, cobalt, un 2, és di, brom, i després tri, que és un 3. Vegem clorur de sodi, tal qual, sodi, Na, després clor, clorur, Na, i clor. Clorur de sodi és la sal comuna, la que utilitzem cada dia a casa. Ara, per exemple, nitrur de trisodi, dimersodi, Na, tri, un 3, després nitrur de nitrogen, Na3, N. Anem ara a la nomenclatura d'estoc, que és la que utilitza entre parèntesis el nombre d'oxidació de l'element metàl·lic en romà. Si veiem FeI2 serà iodur, tots seran iodur, bromur, fluorur, sulfur, acabat en ur. Iodur de ferro, i ara entre parèntesis el nombre d'oxidació en què actua el ferro. El ferro actua, veiem, el nombre d'oxidació és el que n'hi ha baix del iode, en 2. 2 en romà. El ferro podia actuar en 2 o en 3, el tenim ahí, i actua en 2. El iode està actuant amb nombre d'oxidació 1, menys 1 realment, però el iode, ahí, actuarà amb menys 1. En aquest cas, quan arribem, per exemple, al sofre, el sofre actuarà amb nombre d'oxidació menys 2, que el tenim ahí, però ara arribem. Ara veiem NiBr3 serà bromur de níquel i el nombre d'oxidació del níquel és 3. Podria ser també 2 o 3, ahí està el níquel, actua en 3, entre parèntesis, i en romà. Si veiem AlF3, fluorur d'alumini. I ara hauríem de posar entre parèntesis un 3? No. Per què? Perquè l'alumini, si recordeu, l'alumini està ahí, sols pot tindre el nombre d'oxidació 3, l'alumini al bord és més 3. No hem de posar res entre parèntesis. Si apareix qualsevol element d'aquest grup o d'aquest grup, com sols tenen una possibilitat, un nombre d'oxidació possible, no hem de posar res entre parèntesis en la nomenclatura d'estoc. Aleshores, fluorur d'alumini, si posarem un 3 entre parèntesis estaria malament. Ara ens diuen CO2S3, sulfur de cobalt, i en aquest cas el cobalt que està actuant amb el nombre d'oxidació 3, sí que en posem, ja que el cobalt podria haver sigut també 2, és 2 o 3, en aquest cas està actuant en 3. I ara veiem CuS serà sulfur de coure
Vale, ara pensem, mireu, baix del sofre n'hi ha un 1, aleshores sembla ser que el coure estarà actuant en nombre d'oxidació 1, que el coure està així, pot actuar en 1 o en 2, està actuant en 1, però ens ha d'estranyar que baix del coure no n'hi hagi un 2, sinó n'hi ha un 2 que és el nombre d'oxidació del sofre. Mireu, el sofre està ahí, ha d'actuar en 2. Si no està ahí és perquè este compost ja està simplificat i ve del CO2S2. Això significa que el coure està actuant en nombre d'oxidació 2, que és la que n'hi ha baix del sofre. Aleshores, el CuS serà sulfur de coure 2. Ara continuem veient més exemples, és l'únic cas que podem tindre alguns dubtes. Si ens diuen CO3N2, serà nitrur, de nitrogen, a N, de cobalt, i el cobalt està actuant en nombre d'oxidació 2. Cobalt podria ser, tenim així, cobalt o 2 o 3, està actuant en 2. Posem 2, en comà i entre parèntesis. I el nitrogen està actuant en 3, el nombre d'oxidació 3, en realitat és menys 3, mireu, el nitrogen està així, actuaria en 3, és correcte. Si ens diu el CO3N2, nitrur, de coure, i el coure està actuant en nombre d'oxidació, el que n'hi ha baix del nitrogen, en 2, podria ser 1 o 2, el coure actua en aquest cas en 2. Ara ens donen FeN, nitrur també, segur que és un nitrur de ferro, hem d'averiguar si hem de posar alguna cosa entre parèntesis o no. Mireu, baix del ferro hauria haver un 3, que és el nombre d'oxidació del nitrogen, és 3. Si no està és perquè aquest compost està ja simplificat i ve del Fe3N3. Això significa que el ferro està actuant en nombre d'oxidació 3, que és el que n'hi ha baix del nitrogen. Aleshores serà nitrur de ferro 3. Continuem. Si ens donen MN4C3, carbur de carboni, carbur de manganès, i el carboni està actuant en nombre d'oxidació 4, mireu que el carboni està així, 4 és correcte, i el manganès està actuant en nombre d'oxidació 3. L'hem de posar, mirem el manganès, està així, podria ser 2 o 3, sí, hem de posar quina de les dues és, i és el nombre d'oxidació, és el nombre d'oxidació 3. Posem un 3, normal, i entre parèntesis. Si veiem Li4C, carbur de liti, i hem de posar, n'hi ha un 4, que és el nombre d'oxidació del carboni, correcte, i el liti té nombre d'oxidació 1. Sols té el liti una possibilitat, sols pot ser el nombre d'oxidació 1, que està ahí. Hem de posar entre parèntesis el nombre d'oxidació del liti, que és més 1. No, perquè sols pot ser més 1. Quedaria d'aquesta manera. I ara veiem CO2C, serà carbur de coure, i ens ha d'estranyar que baix del coure no n'hi hagi un 4, perquè el nombre d'oxidació del carboni es posa baix del coure i el nombre d'oxidació del carboni és 4. Si n'hi ha un 2 és perquè ja està simplificat aquest compost. Venia del CU4C2. Significa que el coure està actuant en nombre d'oxidació 2. Podria ser o 1 o 2. Carbur de coure 2. Ara ens donen el nom del compost en la nomenclatura d'Estor i hem de treure la fórmula. Si veiem bromur de crom 3, llegirem de dreta a esquerra, veiem el crom, posem Cr, després veiem el bromur, brom, Br, el nombre d'oxidació del brom el tenim ahí que és menys 1, posem un 1 ahí que no es posa res, i el crom està actuant en nombre d'oxidació 3, que es posa baix del brom, ahí. Ja el tindríem fet. Ara veiem clorur de manganès 2, perquè el manganès, MN, clor, un clorur, baix del manganès hem de posar el nombre d'oxidació del clor és menys 1, posem un 1 que no es posa res, i el manganès està actuant en 2, es posa baix del clor. Clorur de manganès 2, MN, CH2. Iodur de bor, veiem el bor, una vez, iode, baix del bor, el iode, nombre d'oxidació menys 1, no es posa, és un 1, no es posa res, i el bor hem de saber que el bor té un nombre d'oxidació que és
3. Ho hem de saber, no posem res, no ens posa res entre parèntesis, perquè no ho ha de posar, perquè el vol té una possibilitat, que és ser 3, nombre d'oxidació. Aleshores, hem de saber que ahí, baix del iode, ha d'haver el nombre d'oxidació del vol, que és 3, encara que ahí no ho han dit, ho hem de saber nosaltres. Ara ens diuen sulfur de ferro 3, posem el ferro, posem el sofre, el sulfur de sofre i el sofre el tenim ahí, nombre d'oxidació menys 2. Aleshores hem de posar ahí un 2 i el ferro està actualment 3, es posa baix el sofre, un 3. I ara ens diuen sulfur de mercuri 2, de mercuri, Hg, de sofre, sulfur, sofre, S, baix del mercuri, nombre d'oxidació del sofre, sofre 2, els 2 que es posen 2, i el mercuri està actualment 2, aleshores baix del sofre es posa el nombre d'oxidació del mercuri, que és un 2, i hem de simplificar aquest compost. No seria correcte deixar-lo d'aquesta manera. Aleshores serà A, I, S. I els últims 4 compostos, vegem nitrur de níquel 2, níquel, Ni, nitrur de nitrogen, N, baix del níquel hem de posar el nombre d'oxidació del nitrogen, que és un menys 3, posem un 3, i el níquel està actuant en 2, posem baix del nitrogen. Nitrur de cobalt 3, primer cobalt, CO, nitrur, nitrogen, ahí un 3, el nitrogen actua menys 3, un 3, i el cobalt està actuant en 3, baix del nitrogen. Es posa CO3N3, l'hem de simplificar, si es pot simplificar, que no seria correcte. CO, N. Carbur de ferro 3, posem el ferro, posem carbur de carboni, una C, el carboni actuarà en nombre d'oxidació menys 4, és a dir, es posa ahí un 4, i el ferro està actuant en 3, que es posa baix, el carboni és 4, C3 no es simplifica, no es pot simplificar, es quedarà d'aquesta manera. Carbur de níquel 2, tenim níquel, carbur de carboni, ahí un 4, recordeu, carboni 4, i el níquel està actualment 2, nombre d'oxidació 2, es posa baix del carboni. Es pot simplificar el compost? Sí. Aleshores, simplifiquem, seria Ni2C. No seria correcte este compost, ni tampoc este. Bé, espero que l'heu entès. Hem fet les combinacions d'un metall amb un metall, nomenclatura d'estoc i nomenclatura sistemàtica. Es veiem els següents problemes.